Biblioteca Pública de Mo va albergar una exposició dual de pintures fetes en sang menstrual de Kaori Ishihara i fotografies vives d'empoderament femení de llum clara. Kaori Ishihara explica el motiu d'aquesta activitat. Todas estas pinturas están hechas con sangre menstrual. ¿Qué es lo que has querido expresar? ¿Cuál es el motivo de esta exposición? Que todo el mundo acepten la belleza de mujer como es. Entonces las mujeres, ¿no?, tienen menstruaciones y si uno empieza a sentir rechazo y suciedad o algo tabú, entonces no está reconectando con su esencia de femenina. Hay que valorar, hay que honrar nuestra esencia femenina. D'altra banda, Clara Garriga ha valgut amb el seu treball investigar sobre la feminitat de les dones. No, estem en una societat que, per lo general, les coses de la dona es ven més com un producte o com algo que recolza un producte que no com a font de vida, que és el que és. No? Inclús les coses de la dona és censurat. Un pit no pot sortir a internet, però sí que pot sortir un pit per vendre't un cotxe. O una mare donant de mamar al seu fiet s'ha d'amagar. Cada obra ha estat exposada en textos de Clàudia Villalobos. L'acció conjunta d'aquestes tres dones, provocadora i reivindicativa, posa de manifest aspectes femenins que escapen dels tòpics per arribar a l'essència, tantes vegades oculta pels convencionalismes de la societat. Cantriay patrocina esta noticia. Calle de Pablo 41 de Alayor.